Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui farem un vídeo curt al voltant del vocabulari de la platja. La platja, aquest lloc de visita gairebé inexcusable cada estiu, aprofitant que ara s'acaba la millor estació de l'any, almenys per mi, s'acaba o ja ha acabat, mai sé la data exacta. Doncs aprofitarem per aprendre junts algunes paraules sobre la platja. Si no us heu subscrit, podeu fer aquí baix, activar la campaneta i rebreu avisos de vídeos propers. Doncs ja som a la sorra. La sorra, l'arena. El primer que necessitem és posar la tovallola, la toalla. No confondre la tovallola amb les estovalles, que és el mantel de la mesa, ni amb el tovalló, que és la servilleta. Tot seguit clavarem un pal, com aquest, per fixar el nostre parasol. Parasol, paraula composta de para, aturar, parar, detener i sol. En català hi ha moltes paraules que comencen amb para, com per exemple parallamps, paraigua, paraxocs o parabrisa. El parasol, a part de fer-nos ombra, també serveix d'antirobatori, que és un consell gratis de Català per a Latinos. Observeu, la meva bossa. No hi ha lletra que la pugui endur. Una altra cosa que es pot endur a la platja no és obligatòria, però és opcional i molt recomanable, és una nevera portàtil. Per portar un suc de fruita, un zumo, un jugo de fruta, en aquest cas de pinya, una llauna de refresc d'una marca que no em patrocina, per tant no faré publicitat, o una llauna d'olives, una lata d'olives. Tot això refredat amb glaçons, los cubitos de hielo, són glaçons, un glaçó, un cubito, glaçons en plural. Doncs seguiré disfrutant del dia de platja, espero que vosaltres també ho feu. Si us ha agradat el vídeo ja ho sabeu, doneu-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat.